Hola, bon dia. Comencem el programa d'avui, Ona Cultural, a Ona de Sants, onadesans.cat, amb Laura Clemente Comunicació, el podcast de Laura Clemente, amb una música una mica inquietant, perquè anem a parlar d'una obra de misteri que podeu veure al Teatre Aquitània, a l'Aquitània Teatre, fins al 31 de juliol, que és Misteris entrellaçats, una obra de Joaquim Bundó dirigida per ell i Roger Pera, i que, doncs, la veritat és que ens ha sorprès gratament, ens hem passat molt bé. A la interpretació, doncs, estan Sílvia Aranda, Albert Ferrer, Rubén Medina, Oliver Novellas, Albert Fornells, Jorge Sanz i José Manuel Serrano. La veritat és que ho passareu molt, molt bé amb aquesta obra, riureu molt, és que són misteris molt divertits. Com no, si hi ha Roger Pera allà darrere també, no? Que sempre ens dona, la família Pera sempre ens dona aquest segell d'humor, no? I anem a parlar ara mateix amb Joaquim Bundó, el director de l'obra, i l'autor, lògicament, codirector i autor. Doncs ara el truquem i la veritat és que ens fa molta il·lusió parlar sobre aquesta obra que recomanem molt per l'estiu, que és molt refrescant també, perquè a més està superbé a l'Aquitània Teatre, per cert, que també depèn de quina sala doncs fa una miqueta més de calor, que també és suportable, eh? Però aquí la veritat que s'està superbé en aquesta sala i ho recomanem molt per qualsevol dia agobiant d'estiu, no? I que heu treballat, que encara esteu aquí a Barcelona, us desconnectareu totalment. Hola Joaquim, què tal, com estàs? Hola? Hola, què tal, Ara, Joaquim? ara, et sento ara. Hola, com estem? Doncs molt bé, doncs molt bé. Moltes ganes de parlar d'aquest espectacle que recomanem molt per ara, per l'estiu, que s'està molt bé allà a l'Aquitània, que la gent es riurà moltíssim amb aquests misteris entrellaçats. Gràcies, gràcies. Com va sorgir la idea, de fer aquesta obra de misteri tan divertida? Doncs, bàsicament, jo havia fet molts microteatres, que són obres de 15 minuts, i va arribar un moment que vaig començar a intentar fer-ne dos o tres que connectessin, però fossin comprensibles per si mateixos, d'acord? O sigui, que fossin els mateixos personatges, etc. I va sorgir d'aquí, no? Com pots veure, l'estructura és molt així, no? Són com tres primeres peces que sembla que no tinguin res a veure. Bueno, la tercera sí, es comença a connectar, i el quart acte sí que és expressament escrit per fer aquesta obra sencera, llarga, on ja tot s'uneix i acaba el puzzle fent-se, no? Una mica. Sí. I la idea general és, perquè a mi m'encanta, vull dir, tot el que és misteri, Agatha Christie, fenòmens paranormals, totes les obres que escric tenen a veure amb el misteri, encara que sigui una comèdia lleugera. Madrados, que la tenim en cartell a Salaón i també hem estat a l'Aquitània, que és una comèdia lleugera per esbojarrada, però tot i així té el seu misteri, no? També té els seus girets de guió i aquestes coses. El que passa és que aquí és més evident per l'ambient que té, no? De fenomen paranormal i tot això. Exacte, sí. I la veritat és que, bueno, la gent s'ho passa molt bé, es riu molt. També, a més, desconnectem totalment de lo que és la realitat fora, no? Amb vosaltres. Ho intentem que ho feu. I les interpretacions molt, molt, molt reeixides, la veritat. Vam poder veure l'estrena, que sempre és un dia de nervis, i van comentar amb un dels actors que va sortir tot rodat, rodadíssim. Sí. No, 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 tenia moltíssima por perquè s'ha assajat poquet per lo que és, o sigui, s'han esforçat moltíssim, no, no estic dient que no treballin, eh? Vull dir que tenien poc temps per preparar-ho. I els hi va sortir molt bé, repeteixo, és una estrena, llavors els ritmes pues, van variant, el teatre ja se sap, està viu, i hi ha dies que surt millor que altres,
però que va sortir molt bé i ara només podem anar a millor, que és el que diem, anar intentant fer el ritme més ràpid inclús i més dinàmic perquè la gent estigui ben entretinguda i, com tu dius, desconnecti de tot i com a mínim durant una hora i vint estiguin més pensant en l'obra i en el que està passant que no pas en altres coses que ens preocupen. I, bueno, i veiem uns personatges que els veiem que són de cariosos i després hi ha uns altres que no direm, que no hi són, però hi són, no? Bueno, perquè és... A veure, jo sempre hi fico moltes referències a coses que m'agraden. Sé que et refereixes, però sobretot també... suposo que et refereixes a la Virgínia, que és un quadre, que és un personatge que no surt en tota l'obra, però és molt important. Això és una mica Rebeca, no? Per mi, com Hitchcock, que la Rebeca és molt important, inclús titula la pel·lícula, però no hi surt, perquè és una sombra. I aquí tenim a la Virgínia, que la veurem en quadre, que és el David Cano, el de Brigitte Lamour, molt, molt estimada a Barcelona, sí, que està a 8TV, crec, de corresponsal, i ell va fer aquest personatge, es va prestar per fer les fotos, i posa la veu, ho direm. En algun moment el sentirem, no? No està a l'obra, però està present, sobretot en aquest quadre que vesteix l'estància principal, perquè és molt important, des del principi estan parlant de la mare, no? I la mare és aquest. Llavors, a part d'això, d'altres que, com tu dius, no hi són, o hi són, o no sabem què passa. I és la gràcia, jo crec, que tot té aquestes minipistes o aquestes minicoses que no les entenem en un principi, i a mesura que avança tot va... Repeteixo, el puzzle es va muntant i tots aquests elements, inclús el més tonto, que potser no hi dones importància, doncs també té un significat, no? Veiem a la Sílvia sortir amb el cubo de Rubik, no? Que també dius, bueno, i aquesta dona què fa aquí així, no? I tot això pues, es va explicant, inclús el cubo sembla tenir més importància de la que tenia, o almenys per la vida d'ella. No vull fer spoilers, no? Però bueno, allà per, està. Per mi, amb la Sílvia també feu com... No sé si feu com un petit homenatge a la Rafaela Carrà, perquè va vestida molt Rafaela Carrà. Bueno... No està buscat, eh? No està buscat. Va vestida així perquè és un estil molt concret, però no era un homenatge a la Rafaela Carrà. Vull dir, si ho acaba sent, encantadíssim, eh? De que ho sigui. I, de fet, és molt bonic si la gent s'ho pren així. Però sí, clar, és que és l'estil, vull dir, sí. És l'estil que volíem vestir el personatge de la Beatriz, no? Que és la Sílvia Aranda. Que està molt divertida, per ser tots, està molt divertit. La Sílvia, jo quan vaig veure que sortia el repartiment, dic, ui, la Sílvia segur que donava molt joc. No, perquè fa un personatge que, a més, és quan veus la valia dels actors, no? Quan són tan diferents a ells mateixos, perquè fa un personatge absolutament border i molt passat de voltes, quan Sílvia, vull dir, és la persona més amable del món i la més correcta i la més dolça, i aquí està completament estiada, a més... Això ho podem dir perquè no té cap importància, és un dels factors de l'humor que té el toc, no? Que ho toca tot i s'asseu tres vegades, que això són coses que la gent s'ho passa bé veient-ho, no? I que ens sentim identificats perquè són molts els que tenim toc i dius, mira, no? I estem tant allà representats una mica i traient-li ferro a la situació. Sí, però sí. Bueno. Sí, tant. Doncs la veritat és que, bueno, què més volia comentar? Ah, sí, com vas contactar amb el Roger o com us vau conèixer? El Roger el vaig conèixer fa molts anys a microteatre, va veure un dels meus micros, ell estava fent també allà un, i vaig tenir la sort que li va agradar molt i des llavors n'hem perdut el contacte, i va interpretar el meu primer text llarg que es va estrenar, que és Un encuentro sobrenatural, ell va ser el protagonista. Després l'he estat allà al procés d'èxit, que és el seu llibre, no el procés del llibre, perdó, el procés de l'obra de teatre inspirada en el seu llibre, em va demanar opinió i tot, i vaig tenir la sort d'estar a l'equip, i aquesta vegada aquí és on li vaig dir, escolta, que ara el director que anava a dirigir-ho, el mateix director d'En Madrados, no va poder, pobret, i li vaig dir, mira, dic, igual... Ho dirigeixo jo, dic, però si tu m'ajudes. I va dir, vinga, va, sí. Llavors es va transformar en el padrí una mica de misteris entrellaçats. Em va dir que sí, rotund, sense haver llegit ni el guió. Vull dir, té una confiança absoluta com a autor, igual que jo la tinc amb ell com a actor i com a tot. I és una amistat molt bonica, la veritat, és com un germà, el Roger. Sí, es I veu... I ha volgut ficar-se en aquest berenjenal. Es nota la seva empremta, també, aquest humor, no? I la seva, no sé, com... Sí, hi ha un personatge
evidentment, que fa un petit homenatge al seu pare, l'Oriol, el germà petit, que és l'Albert Ferrer. Té aquests moments Joan Pere, que aquí està l'empremta, sobretot, del Roger, no? Que està, és una mica, no? El que li deia que fes, és una mica així, tot i que té un altre caràcter, no estem imitant el Joan Pere, ni ell, ni els seus personatges, però sí que té els seus homenatges, les seves postures i el seu tarannà, una miqueta, dins de que el lector li doni la seva entitat i la seva personalitat. Sí, és que a més som molt similars amb això, crec que combinem molt bé Roger i jo en qüestions d'humor, perquè entén molt bé el que escric com ha d'estar, no? I a nivell actoral, i clar, dirigint és que ho sap perfectament el que... Volem el mateix, bàsicament, no és fàcil. Aquests dos germans que surten, que estan molt contrastats, i que passa a moltes famílies, no?, que dos germans són molt diferents. Bueno, i a més en teatre agrada moltíssim, en teatre, en cinema, en qualsevol cosa, crec que és molt més carismàtic quan dos persones són molt diferents i tenen una relació propera o l'acaben tenint durant l'obra, encara que no siguin germans, que es coneixen, perquè passa igualment amb Roberto i Ernesto, els dos personatges interpretats per Rubén Medina i Albert Fornells, que també són molt diferents i són molt friquis de la seva manera cadascú, vull dir, això ho podem dir, un és un mèdium que fot unes parafernàlies i està molt divertit, i l'altre és un friqui de Quarto Milenio, no? Un friqui de Fenòmenos Paranormales, que també deixa d'anar, no?, sevillano, i que està a Barcelona estressat. Perquè té un fantasma a casa, només direm això, tampoc direm molt bé. I llavors, clar, tots estan contrastats, i també els germans, no? Aquests germans que sembla que no tinguin res a veure amb els altres, però al final tot es lliga el que són l'Oliver Novellas i l'Albert Ferrer, que són... Ferran i Oriol a l'obra, clar, un és un bruto desgarbat de 1,90 m i l'altre és un noi de 1,70 m si arriba, amb moltes manies, molt tirilles, que diem, i sembla un esculanet, no?, que surt allà tot engominat i amb els seus tirantets, i llavors els dos fan un contrast molt gran. La veritat, i això crec que a la gent li agrada molt, perquè les discussions entre gent tan extrema, d'un a l'altre, doncs són més divertits encara. Exacte. Són caricatures. Realment és que jo crec que això és la que se avecina del 104 mil·lennio, però bueno, una mica, per si ho haguéssim de descriure. Molt bo. Sí, la veritat. Us ho he passat molt bé, no?, preparant l'obra. Sí, preparant una obra, jo crec que sempre, amb totes les que hem fet, la que he tingut la sort de fer fins ara, tu passes molt bé i també tu passes molt malament. Les dues vertents, perquè ho disfrutes, perquè és la nostra feina, perquè és el que volem, i és humor, també, i és molt divertit, encara que fos un drama, s'ho passen bé igual, però després tu passes malament perquè hi ha els nervis, hi ha la compta enrere, hi ha els problemes que poden sorgir, hi ha els dubtes, hi ha... Clar, evidentment, si no t'ho passessis també malament, vol dir que no t'ho prens en sèrio, que no vols fer-ho professional, per dir-ho d'alguna manera. Llavors hi ha les dues vessants, però la que pesa més és la que ens ho passem bé. És la que més pesa. Si no, no ho faríem. Exacte, clar. Jo vaig parlar amb l'Oliver i em va dir que se sentia com que hi havia... que s'entenien molt bé tot l'equip, no?, d'intèrprets. Sí, perquè a més són... igual que els personatges, entre ells també són molt contrastats. És que, de fet, ja es veu el cartell, és molt heterogeni. O sigui, realment cadascú té la seva personalitat, la seva marca i el seu carisma personal, vull dir, cadascú d'ells és una peça d'un puzzle, mai més ben dit, i es porten molt bé. Evidentment, tant ells com els Cobels, que s'ha de dir, José Sanz i José Manuel Serrano, que són els Cobels, que estaran algun dia cobrint els actors principals, i a l'equip, tant Roger com el Beni Aranda, que és una noia que ens ha fet l'ajudantia de direcció brillant, que anava molts dies per donar més detalls a l'obra, més moviments i més coses, i jo, vull dir, és un equip que fins ara és molt benvingut, tots, fins al músic. El músic, Guillermo Fernández. Sí. Doncs, i les fotografies, que suposo que la fotografia que veiem del Marc amb la Brigitta, que és la Virgínia, sí. No? Sí. És del Joan Marc Sastre?
No, bueno, aquí hi ha una mica de megamix. Les fotos pel cartell són del Joan Marc Sastre, que Sí. ens va fer aquest cartell meravellós, va fer aquestes fotos meravelloses. Jo, per sort, sé disseny gràfic i m'encanta dissenyar els meus cartells, però amb l'ajuda, evidentment, dels fotògrafs que em fan les fotos. Però en aquest cas, les fotos de la Brigitta, les va fer Guillem Medina. Les va fer Guillem Medina en el seu moment, quan estaven fent un d'aquests micros que necessitaven la seva foto. No faig molt spoiler si dic que comença amb dos germans que han matat a la seva mare i no sabem per què, i la mare és la Brigitta, que diem la Virgínia. Llavors, tenia ja aquestes fotos, les vam aprofitar i em vaig posar a fer aquest muntatge de vídeo que veieu al fons, no? On els quadres estan una mica vius, per dir-ho d'alguna manera. Sí, no, és xulíssim. Ens agrada molt, aquest efecte. És Una mica boníssim. per acompanyar, una mica per acompanyar el que és l'ambient. Sembla que tinguem allà la Virgínia, l'està allà, la presència inquietant tota l'estona. Doncs em fa molt feliç que ho diguis, perquè sempre dubto i pensava a veure si és molt xorres o si es veu clar que el quadre està una mica viu o què. I no, m'agrada que ho diguis. Si hem aconseguit que una persona que no hi surt en tota l'obra es consideri un personatge més i el tinguis present, ja estem molt contents, la veritat. Molt, molt, molt present, molt present. Jo crec que tothom en aquest sentit coincidiria. I a més també divertit. És una presència inquietant i divertida alhora, no? Està guai, està guai. Bueno, al final, sobretot, vull dir, està allà i fins al final que no la podem sentir. Jo estic explicant massa ja, però bueno, així també la No! gent s'enganxa. No, la Així la gent també s'enganxa una miqueta a veure què està passant aquí, no? Exacte, què passarà, què passarà, no? Que va, no, no, no estem... En aquest sentit, veureu que quan aneu a veure l'obra, que hi ha moltes, passen moltes coses. Sí, bueno, clar, tres actes esbojarrat i un quart conclusiu, per així, no? Una mica... Que és l'efecte que volíem, realment. El que volíem quan arribés la gent al segon acte és que diguessin, bueno, però això què coi... Què m'estàs explicant? Això què té a veure, no? Sí. L'efecte que volíem era aquest, és l'efecte puzzle, que dic jo, no? És, de fet, el Mingus Rèfols va venir i diu, això és com un puzzle. Dic, m'encanta que em diguis això, no? Perquè arriba el tercer i encaixa. El tercer jo crec que a la gent ja li encaixa tot, és obvi, però el quart encara relacionem més tot. I és la gràcia, és que jo crec que a mi m'agrada moltíssim aquest gènere del misteri i amb comèdia, perquè crec que són compatibles i és una fusió molt xula que m'agrada fer-la i sempre ho he portat així, totes. He matado a Paco, en Madrados, Si lo cuentas te mato, totes tenen aquest factor de dir, vale, què està passant? Però de pas riem una miqueta, o almenys, si no riem, almenys veiem que no va en sèrio i que podem estar relaxats, que no serà un drama i que tampoc ens espantaran, ni tindrem aquí terror, ni... No, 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 en absolut. És tot molt per passar l'estona, per oblidar-se de tot i sortir amb un somriure. Sobretot Sí. sortir amb un somriure i una mica més contents del que hem entrat. Això és el que For busquem. força més contents, jo penso. Ai, moltes gràcies, moltes gràcies. I tant, i tant. Doncs jo penso que el públic el dia de l'estrena jo el vaig veure molts, molts somriures, la gent molt, molt contenta, que m'agrada molt fixar-me, saps? Sempre quan, com a periodista, m'agrada molt fixar-me quan surto de l'estrena, com surt el públic, no? I en aquest Sí. cas, doncs, la gent, jo crec que després van anar a sopar o se'n van a dormir molt feliços i felices, no? Pues amb això estem nosaltres molt feliços perquè realment és el que volem. Sembla un tòpic, però és que quan fas aquestes coses, les fas pels altres també. Vull dir, és una feina que és pels altres. La nostra feina està jutjada. Vull dir, és així. Vull dir, és una de les feines més jutjades del món, no? Estar de cara al públic i sobretot fer treballs artístics perquè de seguida poden dir, pues això ho faria així o això no està... Però clar, fes-ho. Fes-ho, que llavors és quan et trobes amb tots els problemes i no... I quan se'n van contents i els hi ha agradat i els hi hem fet passar una bona estona, nosaltres estem molt contents, de veritat. Ho fem realment, quan diuen amor a l'arte, crec que el teatre és amor a l'arte, completament. Totalment, sí. Doncs enhorabona a tot l'equip. Moltíssimes gràcies. I si podem repetir, repetirem, perquè com és Quan un vulgueu, quan gaudiment. vulgueu. No, no, i a més la veureu més rodada, més ràpida, igual passen més coses, vull dir, no ho sé. Intentarem que vagi quedant més rodona cada vegada. Estem allà fins al 31 de juliol al Teatre Aquitània, de dijous a diumenges. De moment és improrrogable, però bueno, si ens ompliu la sala, potser ens volen més temps. Això ja depèn del públic. Exacte, sí. I a més una proposta molt refrescant.
tant, que el gaudireu molt ara aquest estiu. I bueno, el teatre, que és un teatre molt bonic, que està allà a l'Avinguda Sarrià, molt a prop del carrer Urgell. Bonic, enorme, vull dir que estaran amples, amb aire condicionat. Jo crec que no hi ha millor plana de l'estiu amb la calor que fa i tant. Que anar al teatre. Allà els únics que passen calor són els pobres actors amb els trajes que porten alguns i amb aquells focus i aquell fum que surt a vegades, però el públic estarà, vamos, refrescadíssim. Sí, jo vaig pensar amb el professor que va amb el tratge i déu-n'hi-do. Sí, el mèdium, sí, amb el Rubén Medina, pobret, pues, jo crec que perdrà quilos aquestes setmanes, però bueno, són molt sacrificats els actors. I tant, i tant. Però clar, és el seu personatge és aquest, és un tio amb traje de tuit, amb ulleres i friki, com si fos aquí un Iker Jiménez passat de voltes, no? Que és una mica un homenatge a l'Iker Jiménez, que tot i que no sigui mèdium, però té aquest punt, no? I és això. És. A mi al començament saps a qui em va recordar també? A Van Helsing. Ah, bueno, també. És que té un punt de tot, eh? Té un punt Van Helsing. És una mescla de totes les influències cinematogràfiques del que és un bon investigador paranormal, no? Clar. I també això, una mica d'homenatge a l'Iker Jiménez, però en aquest cas, a més, és que és mèdium el tio. Sí. O això diu, que sí. Tampoc ho podem aquí esplaiar molt, perquè tot allà tindrà... Tot us farà dubtar, és el que volem, que dubteu de tot fins que acaba l'obra. Exacte, exacte. Ja està. Després el que ja no heu entès ja és culpa nostra, perquè en realitat ho volem explicar tot, però el que s'hagi perdut algú, que em truqui, jo li explico. O que torni a veure l'obra. També, també. Sí. Mira, qui no l'entengui diré al teatre, qui no l'entengui pot tornar gratis una altra vegada. Va, farem una promo. A veure si s'animen. Sí, molt bé, molt bé. Doncs, no, un plaer, Joaquim, ens hem passat igualment, molt bé. Igualment. I bueno, que tinguis molt bon cap de setmana i que pleneu tots els dies a l'Aquitània. I tant. Ojalà, Déu t'escolti. Moltes gràcies, eh? Petons i abraçades per tot l'equip. Un petó, adéu. Adéu, Joaquim, adéu. Ha estat un plaer parlar amb Joaquim Bundó, creador i també codirector amb Roger Pera de Misteris Entrellaçats. Misteris Entrellaçats, que la podeu veure fins al 31 de juliol, de moment, a l'Aquitània. Esperem que prorroguin o que després la podem veure durant la temporada, perquè la veritat és xulíssima. És una gran recomanació per l'estiu, perquè us refrescareu tant allà. A més de que viatjareu a una altra realitat, altres realitats, millor dit. I, bueno, doncs això, nosaltres segurament que repetirem, perquè ens ho hem passat molt, molt, molt bé. És una estona deliciosa que es passa allà, que passa el temps volant, per cert. I que gaudireu moltíssim amb tot aquest equipàs d'actors i actrius, que són la Silvia Aranda, Albert Ferrer, bueno, i actriu, millor dit, Rubén Medina, Oliver Novellas, Albert Fornells, José Sanz, perdona, José, que he dit abans Jorge, suposo que m'agrada molt el Jorge Sanz, i no sé per què he dit Jorge Sanz, eh? José Sanz, i José Manuel Serrano, amb fotografies de Joan Marc Sastre, i com ha comentat també, que hi ha una foto molt important allà que no podem... Bueno, ja hem parlat una mica, escolteu l'entrevista, eh? Si m'heu escoltat al final, ja veureu que aquesta foto inquietant que hi ha, no? I la música fantàstica també de Guillermo Fernández. La veritat és que enhorabona a tot l'equip i aneu al teatre, aneu a l'Aquitània. Estan, anem a dir els dies... Bueno, per exemple, aquesta setmana es podeu veure... Crec que suposo que demà, perquè veig que avui no. A veure, un momentet. No em surt la funció d'avui, però crec que sí, eh? Vale? Llavors, i demà, diumenge, després ja, de dijous a diumenge, a les 8 del vespre, els diumenges a les 6 de la tarda, eh? D'acord? Misteris Entrellaçats. Us esperen a l'Aquitània Teatre. Laura Clemente, Ona Cultural, Ona de Sants, onadesans.cat, Laura Clemente Comunicació, el podcast de Laura Clemente, sempre recolzant la cultura amb vosaltres. Adeu, oients, i molt bon cap de setmana. Aneu al teatre, aneu a les sales, consumiu cultura, perquè a més estareu més fresquetes i també us oblidareu de qualsevol cosa que us preocupi i gaudireu moltíssim, sortireu amb un bon somriure, com ha dit molt bé
el creador i codirector Joaquim Bundó. Adéu!